Seguim així en TVA, en Clar i Ras, parlant de ciència, com ja saben vostès. Avui tal volta els tenim un poquet fora del lloc perquè sabem que hi ha diferents seccions. Normalment fem només una pausa, però avui, per la quantitat i qualitat, per supost, dels convidats que tenim, estem fent-ne més per tal de donar-li un poquet de pas. Parlem de ciència, com li dic, i una part de la ciència és la geologia. Per això tenim, com no, a dos convidats d'excepció, experts, a més, en la matèria. Ells són Rafael Sebastià, que és geògraf de la Universitat d'Alacant. Rafael, benvingut. Hola, bona vespa. I Luis Pérez, que és monitor de geologia i, a més, participa en l'associació Isurus d'Àcid Alcoi. Benvingut, Luis. Bueno, parlem de geologia. Rafael, quin interès... Bueno, geologia aplicat per suport de la Setmana de la Ciència, que va ser una de les principals activitats que va, i a més és novetat d'este any. Quin interès, per introduir un poquet, quin interès geològic té la zona d'Alcoi i les comarques de la muntanya alicantina? Bé, en primer lloc voldria comentar que és més geografia. Des de la geografia, que podríem definir com una ciència que estudia la relació entre el ser humà i el seu entorn, pot haver una vessant de geologia, però és molt més ampli la geografia. Té una visió de síntesi holística que ho comprèn tot i particularment insisteix una relació entre el ser humà i el seu entorn. Ho dic perquè les persones que puguen venir a l'itinerari que no pensen que anem a parlar-los de geologia, anem a parlar-los del modelat d'un paisatge en la Rambla d'Alcoi, en una partida d'Alcoi situada en la zona limítrofe en Cocentaina. En aquest itinerari parlarem del clima, parlarem de la geomorfologia, de la hidrografia i de la vegetació, entre altres. I des del punt de vista humà parlarem com el ser humà se n'ha aprofitat o ha establert una relació dialèctica en el seu entorn, de veure com treu profit a la terra, a la vegetació i en general al mig. Durant molt temps aquesta relació ha permès la sostenibilitat del territori, però a poc estem aplegant a certs límits. Per tant, l'itinerari mira que és, o podeu comprovar, que és algo més que parlar de geologia. Per això convendria acabar la meva intervenció i no contestant a la pregunta que no és un itinerari de geologia. Que hi ha altres professionals que ho fan molt bé en la província d'Alacant, com Pedro Alfaro, que organitza els seus geolodies i que tenen molt èxit. Així anem a treballar la geografia i torno a dir, aquesta relació entre el ser humà i el seu entorn. Si vols puc comentar també alguna cosa de geologia, però t'he dit que no és... Sí, no, jo, per això sou vosaltres els experts en esta matèria. Jo introduïsc i vosaltres sou els que desenvolupeu. Vull que quede clar. Perfecte. Gràcies. Luis, és la primera volta que es du a terme una iniciativa d'este, no sé si dir calat o d'esta temàtica així en la ciutat d'Alcoi, dins de la Setmana de la Ciència. Què va a comprendre i, sobretot, i el més important, m'imagino que tindrà una vocació de continuïtat, no? Efectivament. És una iniciativa que ha pres la universitat enguany i és una universitat de vocació de continuïtat. És a dir, esperem continuar-la durant les pròximes edicions del que és la Setmana de la Ciència. Sempre basant-se en el que estava explicant Rafa, en un recorregut proper al Alcoi, en el qual veurem exactament aquest paisatge que és el que està dient en molts terrenos. En geografia, en arqueologia industrial, en història, en molts tipus de coses. Són itineraris globals. El que volem intentar és que la gent veja el recorregut en uns ulls diferents conforme la visar. Tu saps que normalment les persones tenim l'hàbit de quan hem nascut en un punt, l'hem ja quasi com assimilat i no es donen compte del que tenim davant. Entonces, aquests recorreguts van a despertar un poquetet l'ànsia, la curiositat que tenen tots per saber exactament què ha passat ahir, com s'ha produït o on arribarà.
És a dir, són itineraris en vocació de continuïtat, conforme estàs dient-me, i que són per apoyar punts, curiositats que la gent té sobre aquests itineraris. Rafael, parlava Luis de que moltes voltes no veiem el que tenim davant, no?, en quant al que em comentaves abans. Què és el que tenim davant o què és el que ens podem trobar sense, per supost, d'entrar en que desveles secrets que van a trobar-se després que participen en aquesta iniciativa? Què és el que hi ha davant així en el COI? Primer parlaria què poden trobar les persones per cridar un poc l'atenció sobre el tema. Passar-se-ho bé. El que poden trobar és passar-se-ho bé. Normalment en el col·legi quan dius als xiquets se n'anem d'excursió es posen contents. Per tant, oferir als alcoians anem a fer, entre cometes, una excursió, crec que té un component lúdic que pot atraure a moltes persones. Quan ja estem fent l'itinerari, anem a desenvolupar uns mètodes que no són magistrals, són democràtics, en la que el propi participant construirà el seu coneixement. Òbviament, tindrà el recolzament d'uns monitors, en uns panels, en uns materials prou novedosos que aporta des de l'Escola Industrial i que hi ha un xic que desenvolupa, Jordi Tormo, magnífics, que complementaran eixa realitat. Què és el que anem a trobar? Si tenim eixe component lúdic, tenim eixa metodologia empírica d'aprendre des de l'entorn, el que anem a descobrir és molt divers, però prop a la persona que fa l'itinerari. Hi ha 7 parades, en una parada es parla sobretot de la situació i de l'emplaçament del COI, perquè ix, on ix, en quins materials es construeix la ciutat i com el que en un començ era un avantatge per al temps es transforma en un inconvenient. Donant lloc a greus problemes, per exemple, de relliscament de vessants, de solsides, que diem popularment. No? Això és en una parada el que es pot veure. En una altra parada hi ha un component de modelar fluvial, però més que de modelat d'estructura fluvial. S'enjunta el riu Riquer en el Molinar i està allí, en la seva confluència, està el naixement del riu Serpis, que en tots els llocs es diu d'Alcoi, menys en Alcoi que diem del Serpis, possiblement. I en aquest entorn doncs, hi ha una localització d'indústries molt significatives d'Alcoi, molt significatives, i que hi ha 2 experts que es parlaran d'aquestes fàbriques, es parlaran de la morfologia, de les seues característiques, i crec que la gent podrà saber també què ha suposat aquesta industrialització, no sols per al COI, sinó per la història de la humanitat, perquè té un calat que transcendeix el nostre poble, el territori més pròxim. En la tercera parada, com és molt llarg, si vols, Lluís, anem alternant-se per... Tu, si vols, expliqui la tercera i la quarta. En la tercera parada tornarem a trobar altra volta una de les parts, una de les indústries que han creat, que han donat segell d'importància al COI, com és la fàbrica d'Escaló, i juntament ahir veurem un poquetet com, és dir, el tipus de sediments que s'ha arrastrat a través del riu, com s'han format els meandres, com s'ha format el riu, què passa quan hi ha, per exemple, riuades, com es depositen les coses. És a dir, farem un estudi del paisatge ja clavant-se dins del riu. La següent parada estem davant de la fàbrica Albors, un altre, i tot el que és la història del COI industrial, com a fàbrica de paper, va ser el creador d'aquesta fàbrica, va ser el que va iniciar, diguem, la indústria papelera en el COI, no precisament en aquest punt, en un altre punt, però al final va pertenèixer, diguem, a aquesta persona, i ahir mateix tenim altra volta un punt en el qual podem veure com ha treballat el riu per modelar el paisatge. Pràcticament d'ahir en amunt començaran a intervindre els experts són geògrafs, però són experts en climatologia. Entonces ens explicaran el que és el clima antes, és a dir, en l'antiguitat,
i com aquest clima també ha modelat de l'entorn del coll, i en la part sexta ens explicaran el clima actual, les borrasques que han hagut, com han afectat, o sigui, el clima ja més actual amb nosaltres. I en la sèptima part... La sèptima parada és una parada de síntesi, perquè està a una cota superior i des d'ella podrem veure bàsicament quasi totes les que hem fet abans i anirem recordant el que s'ha vist en cada parada. Per tant, tu en cada parada vas fent un aprenentatge i en la sèptima reuneixes, reforces tot l'aprenentatge. Possiblement, perquè és molt dinàmic, hi hagi alguna demostració, algun petit taller per a que la gent vegi el que és una argila, el que és una arenisca, el que és una roca calcària, i puguem diferenciar-les, per exemple, dels materials silicis. Pot haver algun petit taller per a que la gent pugui reconèixer aquests materials, que normalment en l'escola hem estudiat l'Espanya silícia, l'arcillosa, la caliza, i mai els hem ensenyat a xiquets aquests materials. Per tant, hi ha un component també molt important. Des d'esta parada hi ha una vista magnífica. Si tinguera que triar un lloc per explicar el model fluvial, on haguera cerros testigo, meandres encaixats, relliscaments de vessants, fins i tot també modelat relacionat amb el periglaciarisme. Crec que en tants pocs metres no podria trobar un exemple tan interessant. No vol dir, i no s'enganyem, no és espectacular. No anem a veure el Gran Canyón del Colorado, però la combinació d'elements en un espai tan reduït té una excepcionalitat. Tampoc és un lloc tel·lúric que tinga força, no? Te'n vas a l'Estret de l'Orxa i el paisatge té força. Així no. A més, pot ser que sigui un paisatge degradat, perquè al ser una zona on es va començar a desenvolupar la indústria, moltes de les fàbriques estan abandonades, els masos també estan abandonats, les terres estan abandonades, i dona una miqueta una sensació de declive. Però si són capaços de superar aquesta impressió, la parada sèptima, el paisatge que ofereix és atractiu. Bueno, veig perquè dieu que això du darrere una tasca important de preparació i, a més, aquesta iniciativa que ja de per si és novedosa, Lluís, té una altra novetat, no? A més, en relació a les noves tecnologies, el qual pot ajudar a apoyar-se molt a la gent que pugui acudir, que és una aplicació feta, dos, si no m'equivoque, fetes a posta per a aquesta iniciativa. Sí, una aplicació app molt important en la que les persones que puguen vindre es poden descarregar perfectament l'itinerari a través del mòbil o a través d'una tablet, entonces podran seguir-lo perfectament quasi sense ninguna explicació. Jo us aconsello que no ho facin, perquè les persones que anem a explicar la ruta anem a posar-los prou divertit, prou lúdic, que és el que anem a intentar. Però, efectivament, s'han donat molta importància al tema de les noves tecnologies per poder fer coses que també marquen un poquetet la iniciativa de la universitat en apuntar-se al carro, diguem, d'aquestes iniciatives. Rafael, i ja per acabar, sobre la tasca de preparació per a desenvolupar aquesta iniciativa, ràpidament, què podries dir-me? Que és un treball d'equip magnífic, que és gratificant. Mai m'esperava que en qüestió anava a dir mesos, però de dies, tantes persones de procedència tan diversa foren capaces d'aunar-se, d'integrar-se i de donar d'elles mateixes tot el que tenen de bo. Només puc dir això, que és una experiència personal gratificant i un treball d'equip fantàstic. Sí, s'ha apuntat gent, bàsicament geògrafs, però també hi ha aportació d'historiadors, d'arqueòlegs, de biòlegs, i conforme t'han dit al principi, és una tasca molt àmplia i en la que han participat molta gent. I l'equip ha sigut, increïble, no sé, Rafael Sebastià, Francisco Bellot, Jordi Payà, Enrique Moltó, Gabriel Guillem, Begoña Nebot, José Luis Garrido,
Emília Tonda, Jordi Acosta i Vicent Manyes, és a dir, que ha participat un munt de gent. A part d'això, l'apoyo que anem a tindre de la gent que va estar apoyant a la universitat en aquest dia. És a dir, que és... Com Vicent Díaz, per exemple. Com Vicent Díaz, exactament. Sí, Vicent Díaz ha sigut un poquetet l'aglutinant de totes les... Sí, no només d'esta, sinó de totes com a organitzador. Vicent, vamos, damunt s'enjunta un grup de gent tan important, doncs tots hem sigut a donar-li problemes, que si això, que això, i ell ha sigut el que anà posant-nos a tots, doncs bé. Bueno, en qualsevol cas, que quan arribi el moment de desenvolupar-la no hi hagi ningú problema, que per la preparació que dueu no en cap el menor dubte que serà així. Volia fer una puntualització xicoteta. Especialment voldria invitar als col·legis, als responsables dels col·legis, que moltes voltes hem anat, molts des que formem part d'aquest grup de persones, a donar xerrades sobre geografia, sobre biologia i tal i qual, i que s'han mostrat sempre molt interessats. Convidar-los a que assistisquen. Hi ha grups de col·legi o que els pares que porten els xiquets per ensenyar-los el recorregut. És un recorregut ja dins del coll, prou desconegut per la gent del coll, i és molt interessant, i va passar-se a més molt bé. És a dir, una invitació especial pels col·legis. Perfecte, doncs convidats queden, i per supost des de les illes de TVA, per supost que anem a convidar-los també, perquè segons el que conten estic per anar a Estalló, o sigui que... Quedes invitat. També, em dóna per convidat. Luis Pérez i Rafael Sebastià, ha sigut un plaer de deberes tindre-vos així per explicar-nos aquesta iniciativa novedosa i a la que li desitgem tot l'èxit del món. Molt bé, moltes gràcies. A vosaltres, per supost. Vostès continuen així com sempre en la sintonia de TVA i en apenes uns minutets estem de tornada ja per a clausurar este Clar i Ras d'avui parlant de la Setmana de la Ciència del campus d'Alcoi de la UPV.